Per què Moritz.cat? Moritz va néixer a Barcelona el 1856 i el 2004 va tornar al mercat. Des de sempre ens ha semblat totalment justificat defensar el català. Per nosaltres, coses com utilitzar el domini.cat per la nostra web o etiquetar només en català té molt de significat. Per què Moritz.cat? Moritz va néixer a Barcelona el 1856. Bona nit, són les 8 del vespre i 7 minuts. Els saludem en directe des del plató d'Ara Televisió en aquest dijous 12 de desembre de 2013. Avui és, sense cap mena d'exageració, un dia històric. A les 2 de la tarda i 9 minuts, el president de la Generalitat de Catalunya, rodejat dels representants de 4 forces parlamentàries que representen 87 diputats sobre 135, per tant, una majoria absoluta del Parlament, ha fet un anunci com mai no havien tingut ocasió de sentir en la història els ciutadans d'aquest país. El president de la Generalitat, a les 2 tocades de la tarda, ha anunciat que estem convocats a una consulta per decidir si volem que Catalunya esdevingui un estat independent. I la pregunta que hem consensuat és una pregunta, una sola pregunta, amb 2 apartats, que tots són molt clars. Primer apartat, vol que Catalunya esdevingui un estat? Escrit estat, òbviament, en majúscules, sí o no. I segon apartat, en cas de resposta afirmativa, aquella gent que diu sí, vull que Catalunya es converteixi en un estat, vol que aquest estat sigui independent, sí o no. Tothom que vulgui un canvi d'estatus polític de Catalunya el podrà votar, i tothom que vulgui que aquest canvi d'estatus sigui en forma d'estat independent el podrà votar. Creiem que amb això fem honor també a aquesta demanda popular que hi ha en la línia de poder-se expressar i de poder-se expressar en aquests termes. La data, evidentment, com qualsevol data, també és molt concreta. 9 de novembre de l'any 2014, de l'any que ve. Amb això complim un altre compromís. La consulta s'havia de fer el 2014, i així serà. La pregunta amb 2 apartats és clara, és inclusiva. Per què el 9 de novembre? L'Estat no l'autoritzarà, això ja no és una pregunta, és una afirmació, perquè fa només uns minuts el president del govern espanyol, Mariano Rajoy, a la Moncloa, amb motiu d'una roda de premsa amb el president del Consell Europeu, Van Rompuy, ha anunciat per 3 vegades que la consulta no se celebrarà. Ha afirmat moltes altres coses. Per exemple, ha recordat que ell ha jurat defensar la Constitució i ha apel·lat a la responsabilitat, ha dit, a la responsabilitat del president Mas de no violentar les lleis. Quines són les conseqüències d'aquest anunci? Quines serien les conseqüències tant de la celebració com de la no celebració d'aquest referèndum? Com ha estat possible l'acord? Quina ha estat la intrahistòria que ens ha portat avui d'una manera bastant inesperada, tot s'ha de dir, a un acord entre forces polítiques que alguns consideraven que arribaria tard i malament, si és que arribava potser la mateixa nit del 31 de desembre, la mateixa nit de Cap d'Any. Tenim aquestes preguntes i moltes més perquè les contestin els nostres convidats. Joan Manuel Tresserra, que és professor de comunicació i exconseller de Cultura. Bona nit, professor. Bona nit a Josep Ramoneda, filòsof, gràcies per acompanyar-nos. Toni Soler, periodista. Què tal, Toni? Hola. I bona nit també Joan Subirats, catedràtic de Ciència Política de la Universitat Autònoma de Barcelona. Moltes preguntes, dèiem, als nostres interlocutors per contestar-les, però també les seves preguntes, les que estan arribant a la nostra pàgina web i que està controlant en aquests moments l'Alba Om. Alba, bona nit, com anem? Toni, bona nit. Doncs com tu deies, ho estem controlant des de la redacció. Jo concretament aniré explicant al llarg d'aquesta hora de programa què és el que ens arriba, les opinions dels nostres lectors o espectadors, que el que vulgueu explicar-nos us ho podeu ingestar en aquest marge dret d'aquesta finestra on ens esteu veient ara mateix. Podeu aquí escriure el vostre comentari i ho anirem comentant. El que sí que et dic és que del moment del que ens ha anat arribant, molta sensació d'estar vivint un dia històric, el d'avui, que recordaran molts catalans, i et dic de moment 2 preguntes que es repeteixen en els comentaris. Una és que aclarim, sisplau, la confusió que hi haurà en el recompte d'aquesta consulta i, per altra banda, una pregunta que ens arriba, per exemple, des d'Irlanda, que tenim molts seguidors també des de fora, com ja sabem, però que ens diuen què passarà en cas que deneguin a Espanya, diguéssim, el govern,
que es pugui fer el referèndum, cosa que ja ha passat abans de que escriguessin aquesta pregunta. Si Catalunya tirarà endavant igualment amb el referèndum, és el que ens diuen, si la Generalitat tindrà poder per poder-ho fer. Dues preguntes que trasllado a la taula i quan tu em diguis, Antoni, en comentem unes quantes més. Gràcies, Alba. Hem anotat aquestes preguntes, ara les traslladarem al nostre panel de convidats, però abans que res ens agradaria saber la primera impressió del que, sens dubte, podem considerar un dia històric de l'anunci que s'ha fet. Joan Tresserras. Bé, jo crec que realment és un dia molt important. Jo crec que la fotografia del president adreçant-se al país amb el suport de diversos grups parlamentaris dels seus principals dirigents al darrere és una foto, jo crec, important, impactant, que marca una majoria molt considerable. I ja aquest paper estrany de la direcció del PSC, que jo crec que pot tenir greus conseqüències, és a dir, que pot haver estat la gota que hagi fet vessar el got per part de molta gent de llarga trajectòria socialista, però vinculada també estretament al catalanisme. Jo crec que això probablement tindrà conseqüències. I a partir d'aquest moment doncs, hem de veure efectivament les reaccions aquestes expressades per l'Estat, de quina manera es concreten i quina transcendència poden tenir. Però de moment, l'haver construït aquesta unitat abans del que s'esperava, efectivament, quan semblava que hi havia un desgast i una certa impaciència per part de la gent, em sembla que ha estat una jugada política de bon nivell i que permet a molta gent sentir-se molt satisfeta avui. Josep Ramoneda. El moment escollit, la escenografia, l'impacte, em sembla que és important, no? Estava començant a passar una cosa que era perillosa, no? Un congrés d'historiadors s'havia convertit en tema de primera pàgina. Amb aquesta notícia ha tornat allà on estan normalment els congressos d'historiadors. Avui algú considerava que ha estat una bona maniobra de distracció. De l'escena, no? El congrés però és significatiu perquè en un moment en què hi havia vacil·lacions polítiques i una sensació d'un cert desconcert polític, estava començant a aparèixer una espècie de lluita ideològica una mica lamentable, amb recursos a la Fiscalia i amb convocatòries de fòrums de la veritat i no sé quantes coses que realment corria el risc d'embrutir molt la cosa. Aquest gest tanca tots els dubtes i les negociacions que hi ha hagut. És cert que és bastant impressionant, no només per la majoria parlamentària que representa els 4 partits allà reunits, però sobretot una cosa que jo crec que s'hauria de destacar, que és la diversitat d'espectre ideològic, des del nacionalisme, diguem-ne, conservador fins a l'extrema esquerra de la CUP, passant per Iniciativa i per Esquerra Republicana. Com deien algun tuit, de Duran a la sandàlia. I per tant, en aquest sentit, em sembla que és un moment important, no? Després podem entrar més en detall amb la qüestió de la pregunta, però el sentit de l'oportunitat d'haver tancat una etapa en un moment en què aquesta etapa es podria, diguem-ne, i era necessari entrar en una fase nova, això em sembla que és clar, no? Toni Soler. Sí, jo recordo haver escrit que el procés havia de ser llarg per força i que jo afirmava que durés 10 anys o 15, mentre que es diguessin quan començava. Per tant, el fet que hi hagi un inici, encara que sigui una mica vaporós, per mi és una bona notícia. En el punt de vista simbòlic, crec que la cosa ha anat molt bé i crec que suposa un seguit de victòries tàctiques. Si ho individualitzem també, per l'Artur Mas com a líder d'aquest procés, per en Junqueras també perquè a Madrid i a l'exterior s'està parlant de referèndum sobre la independència de Catalunya. Autodeterminació, en deia avui Mariano Rajoy. Exacte. Iniciativa i Unió Democràtica guanyen oxigen i temps per fixar la seva posició. Pel PSC és un torpede però directe a la línia de flotació que crec que li farà molt de mal. I la pilota està a la taulada de Mariano Rajoy. Tot això són victòries o victorietes tàctiques. Des del punt de vista del procés, si estem més a prop d'assolir el que volem o no, no sé si estem més a prop. Joan Subirats. Home, ja s'ha dit molt, jo destacaria algunes coses. Per exemple, la data, no? La gent li pot sorprendre, no? Per què novembre, tal. Clar, recordem que, com que l'intent del procés és intentar treballar sobre la màxima legalitat possible, hi ha una lògica que impedeix que hi hagi referèndums a menys de 6 mesos d'eleccions, de moments electorals. Tenim eleccions al maig del 2014 de les europees, tenim eleccions al maig del 2015 de municipals. Hi havia poc espai per col·locar
des del punt de vista legal, després, evidentment, ens el deixaran fer o no ens el deixaran fer, però des del punt de vista legal hi havia poc espai per col·locar-lo. Per tant, això indica la voluntat, diguem-ne, de complir escrupolosament aquells aspectes que puguin ser considerats il·legals. Fixi's, aquesta gent ha convocat això i no saben que inclús en la hipòtesi que els deixessin fer no compliria. Doncs no. Pulcritud. Però jo crec que també cal destacar aquest aspecte, no? I jo estic d'acord amb la idea de que dos preguntes ajuden, diguem-ne, a ampliar. O sigui, jo diria fins i tot que en aquest moment amb la decisió que s'ha pres avui i la manera com s'ha pres, segurament podem començar a tenir més aliats a Espanya dels que ens podíem imaginar. O sigui, no ho sé, és una hipòtesi. Interessantíssima hipòtesi que formula i que li demanaré que m'expliqui immediatament. Però abans, justament parlant dels aliats a Espanya, hem comentat que just quan començava aquesta edició especial a Ara Televisió, el president del govern espanyol estava intervenint a la Moncloa i abans que li preguntessin, en la seva primera intervenció, ja ha deixat dit que ni ell ni cap president del govern podria autoritzar un referèndum d'autodeterminació perquè és, ha dit, radicalment contrari a la Constitució i a la llei, perquè afecta la sobirania nacional, que és propietat, ha dit, de tots els espanyols. El titular únic de la sobirania és el poble espanyol i no es pot trossejar aquesta titularitat. Ha recordat el respecte que es dona a la llei, però Mariano Rajoy ha dit més coses, perquè després, òbviament, hi ha hagut la roda de premsa i ha estat preguntat pels periodistes. Ho ha estat seguint el cap de la secció de política del diari Ara, Ferran Casas, que des de la redacció ens pot explicar, Ferran, què més ha dit el president del govern espanyol. Doncs, Antoni, si et sembla una prèvia, que és que hi ha hagut un canvi en aquesta roda de premsa, que és que habitualment les preguntes a Moncloa es pacten entre els periodistes, es decideix conjuntament, amb una mica de forma assembleària, abans que comenci la roda de premsa, què es pregunta. Doncs avui s'ha canviat. Ha sigut directament Rajoy qui ha triat els periodistes que li feien les preguntes. En aquest cas, diguéssim, els que han tingut la sort de poder-ho fer han sigut el diari ABC, Antena 3 i l'agència Reuters. Tots ells han preguntat per la possibilitat de suprimir l'autonomia, per les mesures legals que prendria. Vull dir, és una prèvia que em sembla que cal fer i que cal explicar. Què ha dit Rajoy? 3 idees. La primera és que no negociarà, que la sobirania espanyola no pot estar en qüestió i que ell no vol passar la història com el president que la posi en qüestió. La segona, la coincidència, ell ha dit total, amb el PSOE i amb el seu secretari general, Alfredo Pérez Rubalcaba, en el rebuig a tot aquest procés. I la tercera, jo crec que el que és una amenaça civilina, si vols, ell no ha volgut parlar de si aplicaria l'article 155 de la Constitució de suprimir l'autonomia, però sí que ha apel·lat directament a la responsabilitat del president Mas, i el seu compromís de no violentar les lleis. S'ha referit al seu jurament de complir i fer complir la Constitució amb aquest avís, de dir aquest senyor està cometent o té una responsabilitat i aquest compromís de no violentar les lleis. Tot això ho ha dit al costat de Herman Van Rompuy, del president del Consell Europeu, que si vols també podem parlar del que ha dit. Sí, naturalment, ens interessa. Què ha dit? Doncs bé, ha dit una cosa que per mi té cert valor amb això, que és que és un afer intern, o sigui, no s'ha volgut mullar molt clarament. Sí que ha dit, òbviament, que els tractats europeus estan subscrits entre estats, que la Unió Europea és una unió d'estats, i que si Catalunya esdevé un estat hi pot entrar sempre i quan compleixi les condicions. I finalment ha parlat com a belga, ell és belga, i ha dit que aquests temes els coneix, que ell no li agraden els processos independentistes, no els comparteix, però en el que sí que pot ser un dart a Mariano Rajoy, ha dit que tot això habitualment se sol resoldre amb molt debat, amb molt diàleg i amb descentralització, amb canvis en les estructures dels estats. Entesos, gràcies. Ferran Casas, cap de política del diari Ara. No ha tingut la companyia que desitjava Rajoy en la seva conferència de premsa. No ho sembla. No ho sembla. Sobre la possibilitat que se celebri aquest referèndum, m'agradaria fer dues preguntes, que és la moda del dia. La primera és si es podrà fer, a la vista del que diu Rajoy, 3 vegades no, i si en el moment en el que avui el president Mas i els partits que li donen suport denuncien la pregunta, en el fons saben que no es podrà fer aquest referèndum? La meva opinió és que s'explica bastant la formulació de la pregunta per això, perquè és una pregunta feta per fer acumulació de capital polític a Catalunya,
però donant per fet que el referèndum no serà autoritzat i que, per tant, aquest capital es anirà acumulant i ja l'explotarem en el moment que toqui, diguem-ne, no? Aquesta és la meva impressió, perquè si no és una mica difícil d'entendre la pregunta en si. Jo crec que és una pregunta, quan ja es veu amb el tancament de Madrid, doncs és pràcticament impossible que hi hagi un referèndum legal i tal, però crec que baden, perquè la pregunta tal com està plantejada té l'efecte paradoxal que podria fer sortir per efecte de referèndum la tercera via que no han set mai capaços de plantejar en sèrio. De fet, l'única cosa que sabíem... Clar, perquè finalment què seria el decisiu si es fes el referèndum? El diferencial entre el sí primer i el sí segon. I si aquest diferencial fos molt gran a favor del sí primer, ja tens la tercera via que ens hem incapaços de plantejar. Aviam, li pregunto al catedràtic de Ciència Política. Una pregunta amb dos apartats, ha dit Mas, dues preguntes, han dit alguns altres intervinents, tant és. El cas és que, en efecte, hi haurà dues preguntes. A la primera hi podria votar sí qualsevol que volgués alguna cosa més que l'autonomia que tenim. Fins ara imaginem que més o menys un 80% de la població s'ha manifestat en les enquestes favorable a la primera pregunta. En certa forma, si fos pactat aquest referèndum amb Espanya, el PSC podria votar que sí a la primera pregunta. La segona és directament sobre la gran raó perquè l'Estat no vulgui pactar-lo. Correcte. Aleshores, tenim la possibilitat, per tant, de que surti sí o sí no. Sí, o sigui, que les majories, podria ser, o sigui, la hipòtesi més versemblant, si avui es fes el referèndum, seria que la primera tingués... Vol que Catalunya sigui un estat? Tindria una amplíssima majoria, de més de 3/4 parts, i la segona tindria un frec a frec. És possible que... Un 50-50. Sí, però és possible que aquells més pusil·lànims... Un 50-50. Els del 80% que han dit que sí, són els autoritzats a votar a la següent pregunta. Per tant, en aquests 80%, el dubte és si aquells més pusil·lànims que estan molt clarament a favor de la consulta, de tenir una posició diferent, diferenciada de Catalunya... Canvi d'estatus, etc., en tindrien prou amb això i els hi faria por fer la segona part. Diríem, no, això ja és un bon avenç. Llavors, que no guanyés la segona pregunta, no? Que la segona pregunta no guanyés. Això traspassa la pilota a Espanya, no? En el sentit de que la possibilitat, és a dir, l'exigència perquè això passi, implicaria un canvi molt profund a l'estructura institucional espanyola, no? Perquè si estem parlant d'un estat, estem parlant d'una cosa que ara no hi cap. No? Per tant, s'hauria de fer un canvi molt profund en la hipòtesi que es fes la consulta, bla, bla, bla. Per tant, llavors, el procés segueix, perquè, clar, la hipòtesi, és a dir, aquest 80% imaginari, que jo... Que votarà que sí a la primera pregunta... Fins on se sentiria satisfet en la forma de resolució del problema per part d'Espanya? Llavors, aquí estaria... O sigui, l'esgotament d'aquesta via... Dependrà de què faci l'estat espanyol d'aquí fins al novembre. Clar, d'acord. Per tant, com que en el fons estem parlant d'un procés... O sigui, hi ha dues preguntes, una data i un procés. I el procés té la seva dimensió pròpia. Va començar abans i segueix. Per tant, hi ha molta gent, inclús Iniciativa, ha declarat, per exemple, que ha dit... Hi ha sectors d'Iniciativa que pensen que per anar a la independència hem d'esgotar les possibilitats de que el canvi es doni. Herrera ha dit la pilota està a la taulada del govern. I segons què facin el procés, nosaltres decidirem el sentit del nostre vot a la segona pregunta. Jo el que vinc a dir és que en aquests moments el que és estrany és que la resta d'Espanya no es plantegin la gran necessitat que té Espanya de plantejar-se una consulta sobre el seu futur. O sigui, el que vinc a dir és el plantejament que s'ha donat és d'un nivell, diguem-ne, de capacitat de comprensió de la situació. És a dir, el que es planteja és, això no funciona. I quan diuen això, no només estem dient les relacions entre Espanya i Catalunya, estem dient moltes més coses. L'estructura de despesa, etc. Per tant, la gran pregunta és, escolti, per què no aprofita Espanya aquesta ocasió per replantejar-se moltes més coses? Perquè està contenta de com és. No. Perquè seure el senyor Cayo Lara, la senyora Rosa Díez, el senyor Rubalcaba, el senyor Rajoy, a pactar una pregunta, em riu tant del que ha passat aquí. Abans deia el Josep que hi ha 4 partits, hi ha 6 partits que n'estaven darrere avui del president. Clar, perquè hi ha Unió i hi ha Izquierda Unida. Si em permeten, la primera pregunta que ens han enviat des de la redacció ens demanaven si podíem aclarir la confusió amb el recompte. Així s'ha explicat. És a dir, a la primera pregunta, gairebé en tota seguretat, guanya el sí de llarg.
A la segona pregunta Hi ha més dubtes. hi ha més dubtes. I Però aleshores, jo Però crec és que la segona pregunta És que la segona pregunta és- relaciona amb el diferencial que fa amb la primera, el La sí, gràcia clar. d'aquest plantejament és que es micola el Sí. no. Diguem, Sí, sí. És a dir, una part dels del No, no queden- queden fora en rebutjar si perden la primera pregunta. I a la segona només voten els del sí a la primera pregunta. Clar. I, per tant, la possibilitat de que el resultat a la segona pregunta sigui un sí més ampli, per mi és més alta, francament, que el que diuen les enquestes ara mateix. però serà menys gent Sí. la que podrà votar la segona pregunta que Falta- la primera. I falta això veure- falta veure- deslegitima una falta miqueta el veure- resultat. Clar. Pregunto. Però la persona que faci dos nous, el vot és nul? És que no pot fer dos nos, Bueno, per tal què no? com està. Bueno, esclar, tampoc Si ens és una han única, si explicat. és una única papereta, perdona. Hem de saber més coses. Sí, exacte. Sí, Clar, hem de saber hem de més Si és coses. una única papereta, hem de saber si és com una ho papereta, tenen. hi ha gent que diu no, Ja no i pot a posar sota res posa no. Tal Bueno, com doncs s'ha ja no dit val, avui, doncs no val, tal no com val. s'ha dit Clar, avui, no hauria de ser valdria. vot nul. Ara seria un nul, D'acord. Suposo que es llavors com es desenvoluparà... compta? Imaginem que... Però es comptarà tot. És a dir, Imaginem si s'arriba a fer, segur que hi ha estarà una tot altra, comptat. hi ha una altra hipòtesi que podem considerar, que és que els partidaris del no a la primera plantegin que aquest referèndum no és vàlid i que no s'hi va. O sigui, plantegin l'abstenció. sí, també. Per tant, Bastant el probable. torpedeig de la legitimitat de la pregunta, dient nosaltres no acceptem aquesta... Passa que trigaran a fer campanya perquè són partidaris de que no es faci i per tant, Clar. diguem-ne, no muntes una campanya per l'abstenció a una cosa que tu dius que no Però, és passarà. però sumes, tu saps que sumes, si estàs per l'abstenció, sumes els que estan en contra i sumes aquells que no aniran a votar. D'acord. Jo crec que el que ara sabem és que amb la primera reacció sabem que era veritat el que ja sabíem, que és que fins i tot en el cas d'un acord al voltant d'una mala pregunta, Madrid la faria bona i la carregaria de contingut. Aleshores, això jo ha crec fet que molt ràpid. la pregunta ja és bona. Després, que encara que tinguem la sospita ferma de que no deixaran de cap manera que això es faci, hem d'actuar amb la ferma decisió de fer-ho. No, això és evident. I no vacilar ni un moment. Jo crec que això és fonamental, mantenir la cohesió del grup aquest. Jo crec que hi haurà moltes adhesions del camp socialista, n'estic convençut, Sí, això és, a les properes hores i dies, i per tant aquesta majoria que s'ha exhibit avui a la foto, Les pròximes aquesta votacions foto al Parlament de és Catalunya. més gran. I la setmana que ve serà més gran. I aquest bloc ha d'anar a fer la consulta i ha de moure's internacionalment demanant suport per tirar endavant Aquest és el l'altre escenari, referèndum. Aquest és l'altre escenari, l'escenari internacional. Per això, en aquest sentit, és molt interessant com una cosa que era una fase molt important del procés, que és l'acumulació de capital polític en aquest. I en aquest sentit sí que és Què vol una dir bona... Doncs això, ampliar al màxim el número de gent que es vagi incorporant en el sí, primer genèrics i després ja es anirà decantant, no? Izquierda Unida jo crec també- que és molt important, ara que Izquierda surti el Unida tema està a favor, internacional. no? Sí, de la consulta, està a favor. no? Jo crec que és molt important, primer el que ens han explicat, hauríem de sentir-ho, però vaja, el que ens han explicat que ha dit el Rompuy, perquè manté la certa neutralitat de les institucions europees, no? I després un detall que no és menor. Avui, jo després no ho he seguit, però entre 1 i 4 de la tarda, la prima de risc no s'ha mogut un mil·límetre. Per tant, vol dir que totes aquestes coses del pànic que genera la independència, potser és que no s'ho creuen, també pot ser, però de moment, pànic zero. Per tota la premsa n'ha parlat. S'ha parlat de forma molt destacada. Per això dic que és interessant. Des del Pravda fins a... Jo crec que Esquerra Iniciativa, sobretot, vull dir, la lectura que fan, jo crec que Esquerra creu que hi haurà un efecte a favor del doble sí per una mena d'inèrcia social i política, i per això li sembla bona aquesta solució. I Iniciativa, com he dit abans, això li dona un any per definir la seva posició, tot i que, si parles amb gent d'iniciativa, amb bastanta gent d'iniciativa, et diuen que ells necessiten aquest any per convèncer la seva gent que l'estat espanyol no es mourà i que, per tant, la seva opció final haurà de ser un doble sí. Són 2:15 en punt, en directe des d'Ara Televisió, en aquest programa especial. Avui, 12 de desembre de 2013, el dia que el president de la Generalitat ha anunciat la convocatòria d'una consulta per decidir la independència de Catalunya el 9 de novembre de 2014. Vostès parlaven ara fa un moment d'Esquerra Republicana, Junqueras, i d'Iniciativa, Herrera. Els podem sentir tots dos en la intervenció d'aquest migdia, just després que hagi parlat el president Mas. Així justificaven la seva posició el líder republicà i el líder ecosocialista. Nosaltres, en aquest sentit, ens sentim
copartíceps, ens sentim coprotagonistes, no només de la part de la pregunta que nosaltres hauríem volgut, sinó que assumim amb tota la responsabilitat i amb tota la bona voluntat el conjunt de la formulació, el conjunt dels acords, per tant també de la data, del procediment, etc., amb l'esperança que aquesta voluntat democràtica, que aquesta voluntat de votar, sigui avalada per la immensa majoria de la societat catalana. I el que voldrem, com a mínim el que voldrem molts de nosaltres, i el que expressarem des d'Iniciativa i des d'Esquerra Unida en la consulta que fem, dependrà molt de la capacitat de l'Estat de posar una proposta, una contraproposta damunt de la taula. Serà en aquell moment, quan es faci la consulta, que volem que sigui el mes de novembre i que sabem que pot ser més enllà del mes de novembre, serà en aquell moment, en funció de la capacitat de l'Estat de posar la proposta damunt de la taula, que decidirem. Però això sí, amb un mandat claríssim. I el mandat claríssim quin serà? Que la relació ja és d'igual a igual. La relació ja és d'igual a igual, deia Joan Herrera en la seva compareixença. No sé si val la pena que remarquem una miqueta més el procés, és a dir, el que ha de passar des d'ara, o el que creuen que passarà des d'ara fins al 9 de novembre del 2014, tenint en compte que Catalunya ha dit a Espanya que vol consultar els catalans i Espanya li ha dit que no. Des del punt de vista procedimental, em sembla que inclús algun dels dirigents ho ha dit, la setmana que ve es presentarà una proposta al Congrés dels Diputats per celebrar un referèndum. Per tant, diguem-ne, en aquell moment s'inicia el procés en què el Congrés dels Diputats haurà de dir què fa en relació a aquesta proposta. Hi ha dues possibilitats, una que no accepti a tràmit ni el tema, no ho sé, m'imagino, o que ho rebutgi, o que inclús es pugui portar al Constitucional. Perquè, és a dir, per exemple, aquí podria rebutjar-ho. La segona possibilitat seria, això, de fet, estic seguint el que va dir el Consell de Transició Nacional, no? La segona possibilitat seria que hi hagués una llei de consultes que s'aprovés aquí i que es plantegés fer una consulta tal. I llavors aquí aniria el Constitucional, no? El Constitucional simplement podia paralitzar-la mentre es decideix, per tant no tindria efectes. La tercera possibilitat seria que organitzéssim un referèndum, per dir-ho ràpid i breu, a la d'Arenys de Munt. Això crec que tothom ho ha descartat en principi, perquè s'entén que des del punt de vista de legitimitat internacional, que és el que es vulca, abans dèiem de la pulcritud, no seria un bon element. Llavors, al anar esgotant aquestes possibilitats, ens acostaríem a el que el mateix Consell de Transició Nacional preveu que seria les eleccions plebiscitàries. Hi hauria una alternativa diferent, que seria si canviessin les coses a Espanya, cosa molt difícil d'imaginar, que es plantegés un referèndum que votés tot el poble espanyol. Aquesta és una possibilitat... Però no es dedueix de la intervenció que ha tingut ara... Però en canvi, per exemple, persones significatives com Rubio Llorente i altra gent estan apuntant aquesta idea. Han explicat, a més, el procediment i la forma tècnica de salvar la situació a l'empara de la legalitat. De tota manera, crec, que en la presentació de l'acord aquest matí el president Mas feia referència a l'acord de la pregunta, a la data i també al procediment. I, per tant, la sensació és que en la reunió, sense que hagin donat més detalls, han pactat ja una opció per a aquests procediments dins del ventall que plantejava l'informe del Consell Assessor de la Transició Nacional. D'aquí 3 minuts, aproximadament, Alba, on vindran més preguntes dels telespectadors d'aquest programa especial a propòsit de l'anunci que avui ha fet el president de la Generalitat. Però justament d'aquest anunci volem parlar ara breument amb el sotscap de política del diari Ara, Roger Mateos. Què tal, Roger? Bon vespre. Perquè és evident que aquí estem davant d'una història periodística que hem de seguir. És una història periodística que, òbviament, acaba sent història de Catalunya, que és com s'han posat d'acord aquests partits quan, fins i tot, semblava indicar que arribaríem tard i malament menjant els raïms i decidint la pregunta. Roger, quins detalls has pogut anar espigolant al llarg del dia sobre com ha estat possible que avui, jo crec que per sorpresa de tothom, perquè hem d'admetre que les redaccions no serà molt conscient que això estava a punt de passar, haguem tingut aquest anunci fet, podríem dir, amb un anunci endreçat tan important com aquest. Sí, realment no era, jo crec que cap redacció de cap mitjà de comunicació del país tenia com a previsions del dia el que ha passat el dia d'avui. De fet, dona la sensació que ha estat un acord pel qual s'ha arribat de manera molt ràpida, i és veritat. Les últimes 72 hores han estat les claus d'aquest acord. És veritat que setmanes prèvies ja s'havien començat a mantenir contactes, però tot s'ha accelerat
aquesta setmana. El president Mas volia arribar, això sí, que ho havia dit fins i tot prèviament, volia lligar un acord en molt pocs dies, és a dir, en el moment que s'obrís el meló, allò no es podia eternitzar, no es podia fer una negociació agònica, i per tant tot això s'havia de ventilar molt amb un marge estret de dies, i a més, i això lliga una mica amb el seu tarannà de fer les negociacions, havia de ser una negociació extremadament discreta, sense filtracions. I això ha sigut dilluns, dimarts i dimecres? Bàsicament, tot comença dimarts. Els primers contactes bilaterals... Ell podia tenir primer uns contactes bilaterals amb els diferents dirigents de les forces del dret a decidir, per després, finalment, fer una cimera i escenificar l'acord una vegada ja, diguéssim, ho tingués prou lligat. Prèviament, ell havia fins i tot llançat una pista falsa. El govern havia llançat una pista falsa. Ens havia dit als periodistes d'estar atents, fa 2 setmanes ens havia dit estigueu atents, fins i tot en roda de premsa, en l'última setmana de l'any. Guardeu-vos els dies del 27 al 31 de desembre. Igual no fareu vacances, etc. Exacte. Tot això era, primer, per treure's pressió i, segona, per desplaçar el focus mediàtic molt més enllà. Amb qui s'ha vist el president Mas, ho sabem? Sí, el dimarts tot comença amb una trobada entre Mas i Duran a Palau. Allà comencen ja a dibuixar quins poden ser els marges de l'acord. El mateix dimarts es veu el president amb l'Oriol Junqueras. Hi ha una trobada entre tots dos. A Palau mateix? Bueno, els detalls ja els hem d'acabar de treballar durant el dia, però perquè precisament estem construint tota aquesta història. I un cop van bastint aquest acord, ahir jo crec que es desencadena ja definitivament tots els contactes, es veu el president amb el Joan Herrera, es troba el president amb la cúpula de Convergència, també, diguéssim, per ratificar-ho, i amb la CUP. Finalment, avui a la cimera, però gairebé quedant als serrells, la pregunta ja estava embastada. Algun altre detall, Roger? Bueno, amb diguéssim, aquestes cosetes que estem estirant, doncs, dir que bàsicament el dilluns alguns eren pessimistes, sobretot Esquerra Republicana, encara no tenien clar com anirà la cosa, i 2 dies després la cosa ha canviat i s'ha resolt. Crec que Joan Manuel Tresserras estava al cas d'un cert estat d'ànim pessimista d'Oriol Junqueras durant el cap de setmana. Jo el que havia percebut és que hi havia una certa preocupació i em sembla que tothom entendrà que des del punt de vista d'Esquerra una pregunta que no incloés la referència a l'estat independent no podia ser acceptable, perquè la gent no ho hauria entès de cap manera. Aleshores hi havia una certa preocupació i sincerament el que m'agradaria arribar a saber al llarg d'aquests dies és el procés intel·lectual d'arribar a aquesta formulació doble, perquè el Toni Soler jo t'he llegit coses, a tu també, tots havíem donat moltes voltes sobre què podia passar amb la pregunta, i més amples i no tant, i la veritat és que aquesta formulació, doncs particularment a mi no se m'havia acudit, quan l'he vist m'he quedat una mica parat a l'edició electrònica de l'Ara, que ha sigut quan he tingut la pista que alguna cosa passava, i de moment m'he quedat una mica desconcertat, però després m'ha semblat que eren evidents algunes de les virtuts que són les que fan que sigui possible fer el pacte que s'acaba fent. I quines són? Sí, però tenim encara el dubte és a dir, de com es farà el recompte final. Sí, però això ja ho explicaran, però en qualsevol de les hipòtesis... Algú m'ha d'explicar què passarà. Però sí que és veritat el que diu en Tresserra, que la formulació té alguns avantatges, perquè inclou, inclou els que no tenien clar que volguessin posar independència com a element central, inclou els que ho volien posar, no inclou Europa, que hi havia alguns que no volien que s'hi posés. Per tant, hi ha 3 elements que fan que totes les forces hi puguin sentir-se. I que eren difícils de quadrar. I d'altra banda, fas la pregunta que la gent esperava que fes, és a dir, que la majoria de la gent mobilitzada, sobretot... I situes amb això que deia abans en Ramoneda de l'acumulació de capital, en un procés de... Tot això és en termes que la consulta no es fa. No es fa, clar. Però si la consulta es fa, i a la segona pregunta hi ha una majoria d'un 55%, un 60% a favor de la independència, però això només amb els que han votat sí de la primera pregunta, això com es resol? Això ens ho han d'explicar. Jo crec que el percentatge, si només és això, és més alt, és a dir, anem a un percentatge, jo crec,
força més alt, i en qualsevol cas el que hem de tenir clar, i m'adreço bàsicament a la gent que ens estigui mirant, que són independentistes, se senten independentistes, hem de tenir clar que no hi ha drecera per pulsar l'opinió de la gent. L'aposta ha estat la radicalitat democràtica i, per tant, no ens hem d'enganyar. No hi pot haver trucs formals que facilitin obtenir la majoria. És a dir, s'ha de guanyar si es té la majoria. I, per tant, no hi ha possibilitat de recórrer a cap mena d'artifici. Però la pregunta que es fa el Toni Soler... L'important és el que passa a la ment de la gent i després el resultat en serà un reflex. Però l'important és el que pensa la gent i la convicció que tingui la gent a propòsit d'això. Però la pregunta que ens fem és com sabrem quanta gent pensa això si només sabrem qui vol ser independent entre els que han dit que volen canviar d'estatus. No la totalitat del cos electoral. M'ha estranyat quan el president ha dit això de que els que votin que sí, tal, perquè crec que hi pot haver els dos procediments. I tots dos permeten una interpretació bastant global i bastant... Hem de pensar dues coses. Ja hi ha algun precedent històric de formulacions de preguntes múltiples, em referent-nos d'aquesta mena, ara no ho recordo exactament quin, però vaig llegir-ho quan ho vaig estudiar. I segon, hauríem de pensar que en aquest procés pot canviar la pregunta. O sigui, avui hi ha hagut un anunci de la pregunta i de la data. Però el procés, quan es deixin fer la consulta... Caldria un altre acord de totes les... Bueno, fins i tot d'algú més. Però si es veu com estan negociant les coses, per què ens hem de lligar en aquesta pregunta? Si em permeten un moment, ara sabrem millor, amb tota seguretat, si tot això que estem dient és comprès bé o no per part dels nostres espectadors, en conseqüència també molts d'ells, votant, si ho desitgen. De manera que, Alba Om, redacció, quines són les preguntes que ens estan adreçant els telespectadors d'Ara Televisió? Molts comentaris que ens arriben des de qualsevol lloc del món, perquè tenim molts seguidors a l'estranger que tenen molta preocupació per saber si podran votar i a on podran votar en cas que puguin votar des de l'estranger, que figurin com a residents, per exemple, des de Mèxic, ens pregunten si ho hauran de fer des d'una ambaixada espanyola i a partir de quina edat podran votar, si podran ser menors d'edat també en cas que sigui aquesta consulta. També ens pregunten si sabem si Esquerra entrarà finalment al govern. Ens pregunten també si creiem que intervindran l'autonomia a Catalunya. També ens diuen que molts comentaris que estem veient que després de les declaracions de Rajoy estem vivint en un estat dictatorial. I una pregunta que també ens trasllada la Rosa, per exemple, és ens planteja una opció, una alternativa a si no ens deixen plantejar o fer aquesta consulta. Diu, és un dia històric per Catalunya, ara hem de treballar pel sí, sí, i si no ens deixen fer el referèndum a aquesta data, posem una data orientativa, que seria el 25 de maig per les europees. Diu, què et sembla si posem una urna al costat d'aquestes eleccions europees del 25 de maig? En fi, molts comentaris que ens arriben des de qualsevol lloc del món, espectadors, lectors que ens estan seguint i que anirem recollint al llarg d'aquesta estona que encara queda de programa. Fins ara, Antoni. Gràcies, Alba. Doncs tradueixo o traspasso directament aquestes preguntes. Hi ha alguna possibilitat que, com a conseqüència d'aquest anunci d'avui, Esquerra Republicana ja entri automàticament en el govern, senyor Tresserras? No en tinc ni idea, la veritat és que no ho sé. Jo fins ara pensava que... Alguna trucada perduda vostè al mòbil? No, em sembla que no, segur que no. No, això segur que no, però en qualsevol cas jo pensava que el president ho tenia difícil internament. L'acord d'avui és possible que això canviï, és a dir, jo tenia la impressió que en aquests moments ell no tenia marge de maniobra per realment introduir un canvi al govern sense que hi hagués realment una raó o un motiu que ho justifiqués. En aquests moments sospito que això ha canviat. Jo crec que la jornada d'avui pel president és un èxit important. Ho és també per l'Oriol Junqueras, perquè aconsegueix que el tema de la independència entri a la pregunta i viurà una apoteosi dissabte en un acte que hi ha, i ho és pel Joan Herrera, perquè li ha permès avui fer una OPA pública als sectors del PSC, evidentment també ho fan els altres, perquè ara l'OPA la fa tothom, però evidentment el Joan Herrera, que vèiem que tenia una oportunitat durant tots aquests mesos, que semblava que no acabava d'aprofitar, doncs evidentment avui ho ha pogut fer. I jo crec que la CUP avui apareix com una força carregada de radicalitat combinada amb responsabilitat. Deixi'm que saludi el director del diari Ara, Carles Capdevila. Què tal, Carles? De seguida voldrem saber què tenim per demà. Tenim portada i tenim editorial. Excel·lent. Jo només volia afegir el que deia Tresserras, que la d'avui és de les grans fotos històriques de l'últim lustre, és de les poques que no surten durant.
em sembla remarcable. Hi ha l'esperit. I el seu partit. Una pregunta per Joan Subirats. Ui. Després, des d'un punt de vista legal o tècnic, després de l'anunci que ha fet avui el president de la Generalitat, hi ha base política i jurídica per suspendre ja l'autonomia de Catalunya o per inhabilitar-lo del càrrec? No, de moment jo diria que no. Què hauria de passar? Home, hi hauria d'haver alguna decisió de caràcter... De moment no és una declaració, no hi ha una decisió de caràcter normatiu. O sigui, no hi ha hagut una decisió... Decret o una cosa així. Exacte, no hi ha hagut un moment en què s'hagi vulnerat la llei. El que hi ha és l'expressió d'un desig de fer una consulta i la setmana que ve la demanda a les Corts de que les vol fer. Quan es violentaria la llei? Ho dic fent servir l'expressió que ha utilitzat aquesta tarda el president Rajoy. Home, jo diria que quan es convoqués una consulta sense passar pel sistema legal que està previst. Fins aleshores, sí, no? que se'ls acudís de publicar-ho al Diari Oficial de la Generalitat. Ara, evidentment, sempre pot passar que ells entenguin que la deriva que està funcionant la Generalitat de Catalunya implica un abús, és a dir, hi ha una capacitat de... Però des del punt de vista tècnic-jurídic no hi ha una decisió. No s'ha vulnerat res. Jo crec que el que hi ha és la formulació pública del ferm propòsit de superar l'actual marc legal perquè no respecta la voluntat democràtica del poble de Catalunya. I sempre amb un escenari internacional. O sigui, Madrid és una part, però estem parlant sempre amb una lògica internacional. Són 8:45 i 2 minuts. Ens acompanya Carles Capdevila. Tota la redacció, com es pot imaginar, avui, com es poden imaginar, el diari Ara ha estat treballant intensament perquè demà el diari sigui tan especial com el dia històric mereix. Carles, què tenim per demà? Doncs tenim portada. O sigui, tenim data, pregunta, acord i portada, i la portada intenta reflectir això, No sé si ho podem ensenyar així, però en tot cas la portada és... Aquí la tenim. Ensenyant aquí. Ara volem votar, que és una evolució del volem votar de la via catalana, i aquest ara vol dir que, i s'ho explica a la part inferior de la portada, ja hi ha acord, ja hi ha pregunta, ja hi ha data. Per tant, què passa ara? Jo crec que el que resumeix, hi ha molts matisos com ho sentim, però el que resumeix és que ara volem votar. I a més hi ha 3 elements. Hi ha un acord, hi ha una data i una pregunta. Per tant, jo crec que també reflecteix que ara la pilota passa a una altra taulada, que és el de qui ha de decidir com es pot votar. Quina és la posició editorial del diari després de l'anunci d'avui? D'entrada, la posició editorial és fer una editorial clara i inclusiva. És a dir... Amb 2 trossos. Perquè inclou el castellà i anglès. És a dir, és una editorial clara, que fem a pàgina sencera, excepcionalment a la pàgina 3, i a la pàgina 2, la mateixa, està en castellà i en anglès. És una cosa que a partir d'ara farem algunes altres ocasions, diumenge també ho farem, és a dir, perquè jo crec que aquest ara volem votar també és una crida a Espanya i a Europa de dir, escolteu què s'ha decidit aquí per consens. Aleshores, l'editorial és clara, és tan clara com que l'hem resumit en 10 punts, que us els diré molt ràpid. Els títols Siguem dignes del moment, i el primer punt és un dia històric. La portada de reflectiu és un dia històric, és a dir, això és una cosa indubtable. El segon, que és un dia històric democràtic, perquè aquest consens que s'ha arribat és un consens que no és fàcil, i per tant la democràcia avança quan s'arriba a consensos difícils, gent amb posicions difícils, per tant és un dia històric i democràtic. El tercer punt parla del lideratge compartit, de la necessitat de lideratge compartit i la prova que aquest lideratge compartit fins avui és possible. El quart punt parla de la pregunta, de per què aquesta pregunta inclou a tothom però alhora permet que tothom sàpiga on s'hi ha de posar. És una cosa que estava comentant ara. El cinquè punt assenyala que hi ha absències difícils d'explicar, és a dir, aquest consens deixa retratat a qui no hi és en aquest consens. Per tant, jo crec que hi ha moviments en aquests moments de gent, concretament hi ha gent del PSC, que diuen aquest consens jo també vull ser. Es va retratar fa pocs dies en un brindis d'una altra mena. Exacte. El dia 6 de desembre, amb motiu del Dia de la Constitució. Aquest seria el 6è punt, que hi ha un bloc del no. Aquest consens deixa un bloc del no. El 5è punt era més dedicat al PSC, probablement l'absència més estranya i més difícil d'explicar en aquest consens. El 7è és una apel·lació a l'estat espanyol, ara hi ha la resposta a l'estat espanyol, que ja ha estat molt ràpida. El 8è és l'apel·lació a Europa. El 9è punt, per nosaltres és molt important, és dir no serà fàcil, és a dir, és dia històric, democràtic, però el que ve no serà fàcil. I el 10è punt és una apel·lació a la dignitat, el que siguem dignes del moment, i el volem votar. És a dir, comencem dient que avui aquests polítics han estat a l'alçada, han estat a l'altura i han estat dignes del moment, i el 10è punt és que tothom ha de ser digne del moment. En aquesta tensió que estem vivint des d'Espanya amb la llei i des de Catalunya amb la democràcia, qui té més força? Hi ha diàleg possible? Hi ha negociació possible? És a dir, sobre el paper per descomptat, però a la vista de
diguem-ho així, de les realitats polítiques electorals, sobretot d'un Partit Popular que li està creixent a la dreta un UPyD, i que ha fet el Partit Popular sempre bandera de tenir la bandera més gran de tot l'arc polític espanyol. Hi ha alguna possibilitat real de negociar les dues tensions, llei i democràcia? Els que demanaven diàleg, de moment ens han dit que no negocien. Que no negocien. És el que han dit. És a dir, que no cal ni parlar. La insistència ha de ser clarament la democràcia. Nosaltres, o sigui, aquí la línia és la democràcia està, diguem-ne, per sobre de la llei en el sentit de que pot canviar la llei amb un principi de legalitat que és democràtic. Per tant, la democràcia sempre està per sobre de la llei, perquè si es fa a través del que està previst democràticament, es pot alterar aquesta legalitat. Per tant, la legalitat és una forma d'ajustament d'una realitat des de voluntat popular. La llei és l'expressió de la voluntat general. Llavors, l'argument que estan utilitzant és aquesta expressió de la voluntat general només la té el Congrés de Diputats, diguem-ne, o les Corts Generals. Molt bé. Els únics que podrien votar seria tot l'estat espanyol. Aquí el que nosaltres demanem és deixi'ns votar nosaltres, però nosaltres no estem d'acord amb aquest procés. El Congrés de Diputats haurà de decidir si ens deixa o no. Però això és una expressió, com es deia abans, d'un procés de llarg termini. Mentre ens mantinguem respectuosos amb la legalitat i invoquem el principi democràtic, això té camí. Això és una revolució democràtica. Per això. De fet, és un procés de revolució democràtica. La paraula revolució queda molt forta, perquè és un procés molt tranquil, però que ha anat guanyant força, acumulant energia, per convicció, per seducció. Toni, perdona, anaves a dir alguna cosa. No, que em fa por que tot el que diuen sobirans estic d'acord, però es pot convertir en una mena de victòria moral si no assumim el fet que tard o d'hora les dues legitimitats hauran de posar una davant de l'altra. I aquest trencament implicarà que a mi el que em preocupa és qui exercirà la coerció sobre l'altre i quines conseqüències tindrà això, però desenganyem-nos. Que són forces de naturalesa diferent. Si prohibeixen la consulta, fareu unes plebiscitàries, molt bé, però l'endemà de les plebiscitàries alguna cosa haurem de fer, si volem que tinguin sentit. I si volem que tinguin sentit, alguna cosa s'haurà de fer des del punt de vista de que la sobirania que ens creiem sigui real i s'exerciti. Això necessita forçosament, perquè això ja ha passat altres vegades, històricament, a nivell internacional, necessita una lògica internacional. O sigui, al final, les declaracions unilaterals d'independència, el problema central és que siguin reconegudes. No per separes, sinó pels altres. Però la gent tendeix a no reconèixer estats nous, perquè, com deia abans l'Antoni, em sembla, els hi fa mandres, no? Vull dir... Però en portem uns 120. Sí, per això, però sempre és perquè com a resposta a un problema previ. Nosaltres som el problema, entre cometes, i són els que hem de forçar que el context internacional s'hi fixi, si no, no... Exacte, d'això es tracta. Avui s'han fixat. Però l'exemplaritat democràtica i la convicció democràtica i la força cívica expressada d'una forma pacífica, això és molt impactant. Això és el primer que intentaran minar i destruir. Bé, això és el que hem d'anar en compte, doncs, que no no pensem tampoc en termes unitaris i homogenis del que és Espanya. O sigui, també hi ha forces a Espanya que tenen ganes que les coses canviïn al seu nivell. Però són minoritaris. Avui hem sentit Rubalcaba dient lo tengo todo hablado con Rajoy. Bueno, pues quin és el nivell de confiança que té el senyor Rajoy i quin és el nivell de confiança política que té el senyor Rubalcaba? Estan a la part sota el 85% negatiu. Per tant, alguna cosa està passant també en l'escena política espanyola. És a dir, hem de dir l'Estat, perquè, com dèiem l'altre dia, també que no hem de confondre l'Estat amb la gent d'Espanya. També penso que aquí estem d'acord, destaquem molt el fet que la gent empeny, probablement a l'Espanya hi ha gent que també pot empènyer. Però jo crec que en aquest joc de passar pantalles de dificultat, és cert que les pantalles, incloent les que no han sortit bé, per part de Catalunya han estat totes democràtiques, és a dir, l'Estatut també va sorgir d'un consens, es va portar, es va votar, es va acceptar tot i ser retallat. Les altres ja no, el Tribunal Constitucional i la recollida de firmes potser ho és menys, però en tot cas, després aquí ara, jo crec que si ho analitzes allò amb una mirada una mica aèria, que és difícil avui, dius,
hi va haver un 11 de setembre, Mas va anar a demanar un pacte fiscal, va dir no me'n surto, convocó eleccions, aquestes eleccions hi va haver un resultat que molta gent deia que impedia avançar, es van posar d'acord, van dir hi haurà una data i una consulta, hi va haver una via catalana i ara ells arriben a aquest acord. Per tant, jo crec que no s'ha mogut res en aquesta banda. Tot és democràtic perquè hi ha eleccions, hi ha consensos, consensos, i per tant jo crec que la pilota ara en aquest difícil joc d'anar passant pantalles, qui ha de passar pantalla és Espanya i Europa, que ha de començar a donar resposta, perquè això no havia passat. És a dir, havíem dit... No parles de les eleccions catalanes, perquè vull dir, la consternació que hi ha a Madrid ara, de la gent que va pensar que... Era una cosa de Mas. Que les eleccions... Nosaltres hem estat reivindicant que això no era un problema de les èlits, enfebrecides. Ni una fugida endavant d'un president amb problemes. Però ara no caiguem en la trampa de pensar que a l'altra banda només hi ha èlites enfebrecides, també hi ha gent. D'acord, el que passa que allà les coses funcionen jeràrquicament perquè hi ha un estat i l'estat governa fins i tot les consciències en bona mesura. I en canvi aquí el que ha sigut decisiu és que fa 2 o 3 anys la gent va passar per davant de la societat política i va prendre la iniciativa política. I aleshores, per això, diguem-ne, algunes vacil·lacions de partit d'alguns partits són perquè s'han trobat en una situació que no havien previst que es produís i per tant això els ha abocat a prendre decisions sobre temes que no tenien madurs internament. I jo crec que aquesta és la diferència principal entre la situació espanyola i la catalana. Però falta veure si això canvia. És a dir, si tu vas llegint avui tuits i missatges, és molt diferent la posició de la gent del diario.es que la gent d'ABC. Llavors aquí hi ha posicions a jugar, hi ha matisos a jugar. I hem de tenir aliats allà, perquè a la llarga, en qualsevol hipòtesi, s'haurà de negociar. S'haurà de negociar. Jo penso, a mi m'agrada molt aquest punt de vista perquè jo crec que, i em passa aquí, jo crec que la confiança compromet més que la desconfiança. És a dir, confiar en part de la gent d'Espanya ajuda més que donar-los per perduts. Jo crec que es pot donar per perduts. De moment, ells s'autodonen per perduts, això que deies, Rubalcaba, Rajoy, però jo crec que si tu deies abans, això s'ha de conquerir democràticament sempre. Aleshores, part d'això inclou convèncer. I com s'ha demostrat aquí, es pot convèncer la gent. I no ens oblidem de la gent d'aquí. Clar, evidentment. Sobretot. Pel sí. De la pluralitat del país i que el nostre primer compromís, vull dir que agafar com a adversari en Pedro J. Ramírez, diguem-ne, és molt més fàcil que no el teu veí de dalt que té la bandera espanyola penjada i amb el qual aquest sí que has de conviure, vulguis o no vulguis. I és amb això que hem de ser inclusius, propositius, etc. I ha de saber que aquí la de tenir penjat en qualsevol de les hipòtesis. Que aquesta és una mica també la diferència. És a dir, el fet que és explicar-los que... És aprendre la lliçó d'Espanya. Que ser català és un dret, parlar català és un dret, no són obligacions. No, i després hi ha una cosa intuïtiva, que vam intentar escriure per el meu article de demà, que és que els projectes positius sempre acaben agafant més gent que els projectes negatius. Jo ho veia avui a la BBC, molts mitjans, però la BBC titulava Espanya bloquejarà el referèndum. El subjecte és Espanya i el verb és bloquejar. Bloquejar és un verb que estimula menys a formar-ne part que progressar. És a dir, jo crec que els processos de progrés afirmatius, si es fan bé, tendeixen a agrupar més gent que els processos negatius i perquè a més ser positiu et permet anar més lluny i resistir més. Ser negatiu sempre és molt pesat. Has de dir als teus nois i noia de la secció de política que segueixin molt atentament què passa els pròxims dies i setmanes al PSC i a Unió Democràtica. Jo crec que serà molt interessant i molt sucosa la vida interna d'aquests dos partits. Avui deixa'm dir-te, com un apunt gairebé curiós, però que en aquests moments, abans d'entrar, perquè vegis el PSC com ha descol·locat avui, ha anunciat que Collboni es presenta a les primàries després d'un acord arribat al Carmel, amb l'associació del Carmel. És a dir, que avui és un dia d'un consens i el PSC de moment sembla que avui almenys està en una altra galàxia. Això per mi indica, fins i tot quan llegeixes, quan t'arriba la notícia, dius no sé on la posarem, perquè no, vull dir que indica probablement no viure, ho dic sincerament, no viure en un context en què estan passant coses i jo crec que un partit polític important també ha de saber què passa cada dia, no? Si és el dia per anunciar coses. Segur que els que estan més desesperats jo crec que són els militants del PSC. És a dir, alguna de les persones més desconcertades i més incòmodes amb el que està passant
jo crec que és gent del propi PSC. Això ho seguirem per recomanació del Toni Soler, però naturalment per interès dels telespectadors i dels lectors de l'Ara. Són les 9 i hem d'acabar el programa, tal com havíem anunciat, en aquesta hora de repàs del que ha estat aquest dia històric. Moltes gràcies, Joan Manuel Tresserras, Carles Capdevila, Toni Soler, Joan Subirats. I, naturalment, també moltes gràcies a vostès. Aquesta data històrica ha arribat més o menys quan l'Ara està celebrant el seu 3è aniversari. Quan va sortir al carrer, l'Ara es va proposar explicar el món nou que venia, en tots els àmbits. Un canvi generacional, una transformació digital, una crisi econòmica i, en el cas de Catalunya, la voluntat d'avançar cap a la llibertat d'una manera, en dèiem, desacomplexada o amb naturalitat, el compàs de la naturalitat de les noves generacions que aspiraven senzillament a un canvi de relacions amb Espanya i a decidir per elles mateixes el seu futur. Tot això està passant en aquests moments, s'està esdevenint davant dels nostres ulls i ho tenim a les mans de la millor manera que la podem tenir en el nostre cas, que és servir-los a vostès a través del periodisme, que no és un altre el nostre interès. La raó de ser, d'explicar-vos allò que passa, de donar-vos un punt de vista per entendre què és el que està passant. I la voluntat inicial de l'Ara i el fet que la realitat ens estigui donant la raó, certament estem anant a un món nou, ens fa renovar avui el nostre compromís. Moltes gràcies a l'equip que ha fet possible aquest programa, moltes gràcies per la seva confiança. Gràcies als telespectadors de tot arreu, molt especialment aquells que ens segueixen des de l'estranger. Sabem que hi ha moltíssimes persones que arreu del món tenen l'Ara com a pàgina d'inici, que saben el que passa, volen saber el que passa a Catalunya a través nostre, i això, sens dubte, ens responsabilitza i a més ens fa moltíssima il·lusió. Moltes gràcies, doncs, i fins a una pròxima ocasió aquí en un especial directe Ara Televisió. Bona nit.